Senyor Miquel Iceta, benvingut. Ben trobats. Per vostè, la fe és raonable o és una relíquia del passat? És raonable. Jo a vegades quan crec que no en tinc o no en tinc prou, la trobo a faltar. O sigui, jo crec que és lògic que les persones pensin en què hi ha després, en què hi havia abans, en quin sentit té tot plegat. Jo crec que la fe incideix directament sobre això. Ara, quan vaig estudiar, em van dir que la fe era un do de Déu i jo crec que alguns no en van rebre prou d'aquest do, no? Però sense fe jo crec que es fa més difícil viure, t'he de dir. Li sembla que és cert allò de que els partits de dreta són els que defensen la religió i els d'esquerra són anticlericals? No. És veritat que l'esquerra ha tingut a vegades una visió de la religió molt al servei de l'statu quo, fins i tot a vegades al servei dels poderosos. I això ha desenvolupat a vegades amb anticlericalisme, però la religió és quelcom més que l'Església en un moment donat. I jo crec que moltes vocacions polítiques van venir precisament precedides d'una experiència religiosa i d'un intent de millorar les coses. I això, i per tant, jo no hi veig cap mena d'incompatibilitat i no faria la divisòria aquesta, no. Li sembla bé que les celebracions religioses marquin el calendari laboral? Anem a veure. Quan una cosa s'ha produït al llarg de molts segles, jo crec que ja no és només un tema religiós, no? I la idea de que el setè dia Déu Nostre Senyor va descansar i nosaltres potser que també ho fem, no ho trobo estranya sense necessitat de ser catòlic practicant. Creu que els càrrecs públics han d'assistir a les cerimònies religioses en tant que representants institucionals o no, que és un àmbit? No, jo crec que és un àmbit privat, però tampoc ho trobo molt estrany, és a dir, jo no em faria... Jo intento no ser dogmàtic pràcticament amb res, i per tant potser hi ha celebracions religioses que un representant públic, encara que no professi aquella religió, pot pensar va bé que hi sigui, però no ho faria mai com a obligació. Portaria els fills a l'escola cristiana? Jo portaria els fills a l'escola pública. Ara, també dic, m'agradaria que a l'escola pública poguessin conèixer el fet religiós en tota la seva varietat, perquè si no em sembla que quedarien privats d'un element cultural indispensable. Si tingués una entrevista amb el papa Francesc, què li diria? Em sembla que intentaria fer-lo xerrar al màxim, perquè jo crec que el nou papa està, quan se surt del guió, quan se surt d'allò escrit, està dient veritats massa sovint oblidades, i per tant seria una persona que m'encantaria conèixer. Senyor Iceta, vostè és més de Poblet o de Montserrat? Difícil, perquè no he estat ni d'una cosa ni de l'altra, però jo crec que Montserrat explica molt la pervivència d'una llengua, d'una cultura i un paper important de l'Església Catòlica en aquest procés, i Poblet una legitimitat històrica, un silenci, un repòs, que també són molt bons per un país. Jo crec que, afortunadament, probablement tenim les dues coses. Només una potser seria només la meitat. Senyor Miquel Iceta, primer secretari del Partit dels Socialistes de Catalunya, gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Obrim aquesta tertúlia al doctor Lluís Font, doctor en Filosofia i professor de la Facultat de Comunicació i Relacions Internacionals Blanquerna. Volem ara introduir un nou tema, que és la pregunta sobre si la religió és una qüestió d'àmbit públic o privat, senyor Iceta. Parlant en termes generals, probablement hauríem de dir que és de l'àmbit privat. El que passa és que jo crec que això no diu tota la veritat. Per les persones, efectivament, ho és, però quan hi ha comunitats de creients, que tenen celebracions importants, quan hi ha comunitats de creients que s'expressen públicament sobre temes que són d'incumbència de tota la ciutadania, pren una dimensió pública. Jo no faria una distinció tan radical. Ara, és veritat, jo estic a favor de la laïcitat de les institucions són de tots, però també la vida social i comunicativa és de tots i, per tant, també de les comunitats creients. Vostès en el programa electoral de les eleccions al Parlament del 2012 parlaven que el marc de convivència per Catalunya és el de la laïcitat. Li volíem preguntar com hem d'entendre aquesta laïcitat per Catalunya. Jo faig una espècie de petita distinció. Jo crec que el que han de ser laiques són les institucions. El país és el que és, una barreja de creences i no creences, de costums diferents, de personalitats, de matisos, i per tant les comunitats religioses tenen també el seu paper. Ara, és veritat que les institucions, l'espai públic en el sentit més estricte, ha de ser laic perquè ha d'estar a disposició de tots, però això no vol dir esborrar el fet religiós de la vida pública, seria un error molt gran.
Sí, des que hi ha la democràcia a Catalunya, les relacions entre el Partit Socialista i l'Església Catalana, representada per l'Episcopat, han estat de respecte mutu i d'apreci, fins i tot de cordialitat. En aquest nou context actual en què apareixen alguns partits que fan un discurs un xic diferent, és pensable que canviï la deriva de la laïcitat cap a un cert laïcisme o el PSC seguirà sent fidel al discurs i a la identitat que ha mantingut en aquest tema al llarg d'aquests últims 30 anys? En el que jo pugui fer es mantindrà, perquè precisament si el que necessitem és laïcitat gairebé diríem tot, no només amb les relacions entre l'Església i l'Estat o els poders públics, sinó també amb l'adscripció a un sentiment nacional, a identitats diverses que se superposen, que canvien, que evolucionen. Jo crec que en el fons la laïcitat de les institucions és la millor garantia per la convivència entre tots. Ara, no laïcisme en el sentit que a vegades algú pugui dir el que m'agradaria és que no hi hagués religió o esborrar la religió. No, precisament la laïcitat de les institucions és aquell espai que ens permet la lliure expressió de tots els sentiments i també de les creences religioses o no. I per tant a mi no tinc cap por de la religió, de cap religió. El que em faria por és que per haver de conviure algú hagués d'amagar les seves creences o la seva absència de creences. El secretari general del PSOE, Pedro Sánchez, ha insistit en més d'una ocasió que creu que si algun dia arriba al govern serà partidari, serà convenient trencar els acords entre Església i Estat. Vostè què n'opina d'aquest plantejament que es fa des del PSOE? Jo ho diria diferent. Jo soc partidari de renegociar-los, efectivament, i de fer-ne un de nous. Però a vegades quan es diu trencar algú podria pensar que no n'hi hagi de relació. No, és veritat, el concordat es va fer en una circumstància històrica molt determinada, que avui ha canviat moltíssim, però jo crec que és d'interès públic que hi hagi unes regles del joc acordades i conegudes de les relacions entre totes les confessions i les institucions de l'Estat, però particularment de l'Església Catòlica, que té per raons històriques un pes molt important al nostre país. I en quina direcció renegociaria aquests acords? A mi hi ha coses que encara funcionen, que són una mica, per exemple, la participació de l'Església en alguna manera en institucions militars i de defensa, i no crec que tingui gaire sentit. El sistema de finançament de l'Església jo crec que hauria de ser encara més transparent i a ser possible que l'Església fes un real esforç d'autofinançament. Després que no es pugui fer una distinció entre propietats de l'Església dedicades al culte i altres que no ho estan, a efectes de fiscalitat. Jo crec que la nostra relació amb l'Església ha de ser una relació amb una confessió religiosa, però que en el cas de l'Església Catòlica té un caràcter universal, té un caràcter també en forma d'un estat a Ciutat del Vaticà i té una influència en el nostre món que seria absolutament absurd pretendre desconèixer. Sí, jo crec que és una posició interessant. El que a mi em preocupa és que l'aparició de Podemos o d'altres grups creï un discurs que acabi empresonant l'esquerra sensata en unes posicions que no han estat exactament les seves i que per un cert populisme ambiental això no acabi condicionant. Jo crec que vostè té les idees molt clares i una identitat molt definida, però pot passar que el context acabi propiciant que es trenqui aquest status quo, almenys a Catalunya, aquest equilibri de relació, de mutu respecte i d'apreci per la feina que cadascú fa en el seu àmbit. Jo, si em permet un pronòstic, d'aquí 10 anys Podemos s'assemblarà molt més a el que és avui el PSC que no pas el PSC al que avui és Podemos. És a dir, que jo crec que no em fa patir. El sorgiment de noves maneres de pensar, a vegades algunes més radicals o pretesament més revolucionàries, jo crec que és signe dels temps, però jo tendeixo a pensar que l'evolució de les coses porta tothom molt a puesto. Ara potser marxo molt d'estudi, però si mirem el que està passant amb Syriza a Grècia, doncs el seu plantejament abans de les eleccions i el que està sent després la seva estratègia de negociació amb les institucions europees. És ben diferent una cosa de l'altra. Per tant, jo crec que els projectes que sorgeixen ara com molt nous i molt radicals, probablement el pas dels temps més aviat tendirà que s'acostin més al que nosaltres hem defensat sempre, que no pas al revés. A Catalunya tenim un 65% de persones que es confessen catòliques, per tant, seguim parlant de religió majoritària. I li volia fer una pregunta. Vostè creu que l'Església catalana és distinta de l'espanyola? No conec prou l'Església espanyola com per dir. A mi, si alguna cosa m'ha agradat de l'Església o de la gent d'Església que he conegut, és un cert sentit de la justícia.
i jutjar sense conèixer. Jo estic convençut que a l'Església espanyola hi ha, com també hi ha a l'Església catalana, sectors diferents, plantejaments diferents, opinions diverses, i per tant no faria aquesta dicotomia tan gran. L'Església catalana ha tingut, per sort de Catalunya, un paper molt important en la preservació de la llengua i la cultura, amb la complicitat, m'atreveixo a dir, a la llarga nit de la dictadura, amb el sorgiment de molts fenòmens associatius i per tant, tot i que jo no em considero membre en aquests moments de l'Església Catòlica, però tampoc la considero una cosa aliena al meu país en absolut. Jo crec que l'Església espanyola, pel poc que conec, també hi ha una mica de tot. Hi ha sectors potser més tradicionalistes, conservadors, però també hi ha hagut sectors clarament aperturistes i vinculats amb una relació molt sana entre l'Església i les institucions. Per tant, no faria aquesta dicotomia. Ara, entenc perfectament que l'Església catalana vulgui mantenir i aprofundir en la seva personalitat i el seu paper, que lògicament li correspon per tradició i per història. Si els sembla, en parlem ara de crisi econòmica. Segur que han sentit, ja veus que diuen que darrere d'aquesta crisi econòmica el que hi ha és una crisi de valors. Hi estaria d'acord? Aquí podem posar moltes coses dintre del mateix sac. En el cas de la política és la qüestió de la corrupció. Crisi de valors darrere la crisi econòmica? Jo crec que darrere de la corrupció, per començar pel final, sí que hi ha problemes seriosos d'ètica personal. És a dir, és veritat que les institucions han d'estar dissenyades per garantir un bon funcionament, una transparència, uns mecanismes de control, però a llarg termini res no pot substituir l'ètica de les persones. Si una persona no es deixa corrompre, no es deixa corrompre. I si una persona és susceptible de deixar-se corrompre, finalment ho serà. I per tant, té un paper importantíssim. I sobre la crisi i els valors, home, la crisi econòmica té uns fonaments, diríem, d'estructura econòmica mal pensada. Jo crec que el capitalisme en general, sense regular, porta en el seu nucli, en el seu germen, la crisi, però que hi ha crisis de valors que poden afectar. Si l'únic valor és el guany, si l'únic valor és el benefici, si l'única cosa que ens mou és la competència i l'egoisme, difícilment trobarem un sistema econòmic i social que sigui satisfactori per àmplies majories. I per tant és veritat que una cosa i l'altra tenen a veure. I des d'aquest punt de vista jo crec que el pensament tradicional de l'Església, que és precisament per preparar l'entrevista, he rellegit el document Arrels Cristianes de Catalunya de l'any 85. Em sembla que Eulàlia no havies nascut. Sí, home, i tant. I es parlava d'un dels trets que llavors l'episcopat català parlava d'assolir una societat justa. Per tant, el clam de justícia que ve ja del propi Evangeli, per molts socialistes, per molta gent d'esquerres, ha estat un element inspirador. I, efectivament, probablement la recerca d'una societat justa ens agermana moltíssim. Per no parlar ja d'alguns exemples de les pròpies escriptures, però una cosa que jo em va frapar molt quan anava a escola i anava a missa, l'expulsió dels mercaders del temple. Que és veritat que tenia un composant claríssim de preservar un lloc de culte de qualsevol tràfic mercantil, però hi havia un punt de dir compte, perquè això de les mercaderies, de comprar i vendre, no és una cosa santa. I jo llavors, des de la joventut, sempre tenies aquest, si el diner perverteix. És veritat que després hem vist que el diner no té per què pervertir, sempre que hi hagi un control adequat i una regulació que ens estalviï grans desigualtats. I aquesta ètica personal que deia abans, no? Sí, però és que això és molt important i això, efectivament, s'aprèn d'infant i d'adolescent. I després, en fi, il·lumina en general tota la teva vida. Per tant, jo sempre he pensat que des del punt de vista de les esquerres, l'ensenyament de la immensa majoria de les religions que jo conec és perfectíssimament compatible. Jo crec que l'esperit evangèlic realment és molt exigent, no només pels creients, sinó pels altres també. Està d'acord amb aquest esperit evangèlic que és tan radical? Sí, jo crec que hi ha un espai de coincidència entre l'esquerra, en el sentit més pur i tradicional, i les religions, en aquesta exigència d'un imperatiu ètic que surt de dins i que t'obliga en tots els àmbits de la vida a ser honest amb tu mateix. Per tant, no hi hauria gens de discussió. Jo crec que potser la deriva dels temps ha portat a que relaxéssim una mica aquest imperatiu i que fóssim potser massa claudicants en relació uns amb els altres, amb certs comportaments, que després, per acumulació, han acabat duent on som ara.
ara, no? I per tant, potser denunciar les petites coses que estan a l'origen de les grans actuacions dolentes i negatives, no? Per tant, jo crec que en aquest sentit podem coincidir perfectament i que... A mi el que m'ha agradat de tot el que vostè va plantejant és que em sembla que la manera que té el Partit Socialista d'afrontar el futur és ser fidel a si mateix i no claudicar davant els cants del signe que altres puguin fer. I em sembla que és una gran notícia des de la perspectiva de l'Església Catalana que el PSC vulgui seguir sent fidel a si mateix i a les seves arrels per afrontar un futur difícil, complex, on la temptació d'acabar-se adaptant al que a vegades una opinió pública una mica simple o un cert populisme predica és gran. Aquesta apel·lació al realisme i a la seriositat em sembla una gran notícia. I també una certa apel·lació en aquests moments a anar a contracorrent. Sí. És veritat, a vegades un ha d'anar a contracorrent. Jo sempre dic que potser és natural que la gent pensi jo em preocupo de mi i després dels altres i es preocuparà algú altre. Això potser podríem considerar que és lo natural, però no, s'ha d'anar a contracorrent. Per fidelitat, jo els meus plantejaments ideològics, però també els plantejaments, diríem, religiosos de molta gent. Jo crec amb la fidelitat amb uns principis i amb l'exigència personal de ser coherent, no? Que el que penses, el que dius, el que fas, el que escrius, estiguin lligats. Que no hi hagi una contradicció evident entre una cosa i l'altra. Parlem ara, si els sembla, de diversitat religiosa. Li volíem preguntar, senyor Iceta, quin és el model per integrar la diversitat que vostès plantegen per Catalunya? Catalunya cada cop és més multicultural, multireligiosa. Per tant, quin és el model d'integració d'aquesta diversitat? Jo crec que hi ha un element bàsic, el primer per mi, que és la llibertat. Les persones han de ser lliures d'expressar les seves creences i de practicar-les. Una segona dimensió és la del respecte. Precisament, si no hi ha respecte, no pot haver-hi llibertat perquè uns condicionarien la llibertat d'uns altres. El tercer nivell és precisament la convivència, la que fa possible que amb respecte tothom visqui la seva llibertat. I en quart lloc, precisament, aquesta idea de la laïcitat de les institucions per garantir que estan al servei de tots. Ara, això vol dir que no hi ha uns valors comuns? Jo crec que no. Jo crec que hi ha uns valors cívics que estan per sobre de creences religioses que els puguin desconèixer. I ja sé que això moltes vegades és polèmic, no? Però, per exemple, a la nostra societat, doncs si per salvar un infant s'ha de fer una transfusió de sang, no hi ha creença religiosa que pugui impedir a un metge practicar una transfusió de sang a un infant amb independència de la religió de l'infant o dels seus pares. Per dir un exemple que potser no és tan polèmic, però que expressa això. Per tant, hi ha d'haver-hi uns valors compartits que són exigibles a tothom. Precisament que tenen a veure amb el respecte, que tenen a veure amb un cert grau de civilització que tots hem anat adquirint i també amb connexió amb altres realitats. I en el cas de l'islam, estarem d'acord que la majoria de cops que apareix en la qüestió de l'islam és en polèmiques relacionades amb el burca, amb la construcció de mesquites, tot aquest tipus de plantejaments. Per això li volíem preguntar quina és la imatge que vostè té de l'islam a Catalunya i si es correspon amb aquestes polèmiques que sovint omplen els mitjans de comunicació i que a vegades arriben al Parlament amb iniciatives com aquesta de la prohibició del burca. Sí, el que passa és que jo crec que al final sabem de l'islam molt poc. I precisament tendim a començar pel burca, no? Per exemple, a mi de les 5 regles de l'islam, l'obligatorietat de l'almoina, per exemple, això no se'n parla gaire. La idea de formar part d'una comunitat que tothom pren cura dels altres, que està també en l'arrel de la religió musulmana, tendeix a oblidar-se. I ens quedem amb fenòmens... El burca no és comú a totes les varietats de l'islam. De fet, és un plantejament, un costum molt minoritari. I és veritat que planteja algunes dificultats. Miri, ara diré una cosa que no voldria que ningú interpretés malament, però jo recordo que la meva mare a l'església anava amb mocador. És veritat que potser algú diria, clar, tens 54 anys, camí del 55, i semblava que era obligatori, un costum, recollir-se els cabells les dones. Però no és el mateix, no? No, però un dels mocadors islàmics, no m'estic referint en aquest cas al burca, però a l'hijab és això, és exactament això. I probablement hi ha gent que se sent estranyada ara per l'hijab, però
va viure perfectament l'època que jo li estic relatant. I per tant hem de veure quines coses són pròpies de costums culturals i que no afecten la llibertat, però efectivament hi ha algunes que ens preocupen. Des del meu punt de vista, el tapar completament un rostre o un cos és, es vulgui o no, un intent de despersonalitzar un ser humà. I llavors aquí sí que entrem en un fil molt, molt prim de si això es fa per convicció o es fa per obligació. I entrem en un fil molt prim sobre si això pot ser prohibit o el remei és pitjor que l'enfermetat, si llavors resultarà que la gent que vulgui portar burca senzillament no podrà sortir de casa seva perquè estarà prohibit portar burca fora. Senyor Font? No és fàcil. Hi ha un sociòleg, Berger, que diu que l'antídot davant el fonamentalisme o l'integrisme és tenir conviccions fortes a la manera moderna de fa uns anys. Per tant, un discurs que identifiqués el món musulmà amb el burca tindria el defecte que posaria en crisi unes conviccions fortes que ens interessa que siguin ben arrelades i que precisament siguin el mur que ens protegeix de fórmules extremistes. No sé si compartirà aquesta idea. Una societat on la gent té conviccions diverses i fortes que vertebren una vida, és una societat que es protegeix a si mateixa davant els fenòmens de l'integrisme, perquè és l'anomia, la inexistència d'identitats, aquesta buidor absoluta. Nietzsche ho deia, que els homes tenen set de transcendència, de sentit. El que passa que a vegades les respostes que els donen no estan al nivell de les seves preguntes. Però una societat on no hi ha conviccions fortes és més permeable, més afectada, pot ser víctima de fonamentalisme. Això explicaria com ciutadans europeus se'n van a combatre l'estat islàmic quan aquí tenen accés a moltes coses. Potser l'únic que no els hem donat és la possibilitat de viure i reviure aquestes conviccions fortes. Sí, i hem de pensar també el fet religiós és un fet històric. L'islamisme és una religió, en comparació amb el catolicisme, més moderna. Ells estan en una evolució diferent i tenen una... Jo recordo que també hi va haver-hi grans polèmiques en el món catòlic sobre si les escriptures eren o no interpretables. Van haver-hi concilis dedicats a decidir quins eren els evangelis bons i quins havien de ser oblidats. En canvi, la religió musulmana, en general, planteja una visió molt rigorista, molt estàtica dels textos sagrats. I això probablement, al pas del temps, també s'aniran modificant. Però, efectivament, jo crec que nosaltres hem de ser en algunes coses molt clars. La llibertat de les dones és total i absoluta, en peu d'igualtat amb els homes, i per tant ningú pot obligar una dona a fer una cosa que ella no vulgui. I aquí no hi ha imperatiu religiós que valgui. I és veritat que probablement per alguns sectors musulmans els és difícil acceptar que el burca no és un dogma de la seva religió, però és que no ho és. I amb això sí que nosaltres també els hem de dir, mireu, us incorporeu en una societat que és la nostra, si és que venen de fora o han estat educats aquí, que té uns determinats valors i unes regles del joc que són comunes, precisament per viure en llibertat la teva fe, per practicar en llibertat la teva religió, hi ha un pas previ, que és l'acceptació de les regles del joc de tots i aquesta laïcitat de les nostres institucions i de les nostres lleis que ens han d'emparar a tots. Enfilem els últims minuts, li demanem brevetat. Ara li volem llançar els grans tòpics que apareixen quan parlem de religió als mitjans de comunicació. Són preguntes curtes, li demanaria brevetat. S'han de cedir espais públics a les religions minoritàries perquè construeixin els seus espais, sí o no? Cedir, jo no sóc gaire partidari de cedir si són espais permanents. Jo sóc partidari de cedir espais públics de forma temporal. Però és veritat que si una societat com la nostra veu créixer el nombre de persones que volen fer una pràctica de la seva religió musulmana, ha de que puguin construir temples on fer-ho. I això és així. I de la mateixa manera que en el planejament urbanístic on preveu diversos tipus de servei, els serveis religiosos també han de tenir cabuda. Religió a l'escola? Jo, fet religiós a l'escola, sí. Adoctrinament religiós a l'escola, no. Jo crec que, i ara parlo d'una cosa que no puc dir meva, però si jo fos un pare catòlic, m'agradaria que l'ensenyament de la religió el fes el meu fill a la parròquia. Qui estaria d'acord amb aquesta idea de qui vulgui escola cristiana que se la pagui o no? Anem a veure. Qui vagi a l'escola pública ha de tenir la garantia que els seus fills tindran un coneixement del fet religiós en el qual la religió catòlica té una part, però que efectivament no rebrà allà la doctrina cristiana que n'haguéssim dit fa temps enrere.
una frase que reculli tota l'entrevista, senyor Font, Home, que ens ajudi a sintetitzar. Es nota que el senyor Miquel Iceta té una tradició cultural i una formació en aquest ambient judeu-cristià i que el sap administrar bé i que sap veure el paper que la religió ha de jugar en aquesta societat avançada sense renunciar a res del que és essencial, però en diàleg amb la nova realitat existent. Per tant, jo crec que és una posició valenta, interessant i que fa preveure que en el futur el partit que ell representa seguirà trobant la manera de tirar endavant els seus projectes, els seus ideals, sense entrar en contradicció amb el que sempre ha pensat i fet. I per tant el felicito pel coratge i per la claredat de les seves posicions. Només espero ser fidel a aquestes conviccions, a practicar-les i a fer possible, modestament, els socialistes ho intentarem, aquesta tolerància, aquest diàleg, aquesta convivència entre diversos de la que hem de tenir tots plegats més riquesa col·lectiva, no més pobresa ni més enfrontament. Miquel Iceta, Lluís Font, gràcies als dos per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres.